Moltes gràcies per estar aquí i l'acte es desenvoluparà de manera que jo donaré la paraula primer al senyor Ricard Vinyes, ell és el comissionat de programes de memòria del nostre Ajuntament, de l'Ajuntament de Barcelona. Té la paraula i l'excuso perquè haurà de marxar molt aviat. Per tant, hem alterat una mica l'ordre del programa. Gràcies. Abans de res, eh, vull expressar el meu, el meu agraïment a la vicerrectora d'aquesta universitat, al eh, director de la, de la Fundació Solidaritat, al director de l'Eurom, eh, i a qui porta un dels millors arxius que hi ha sobre les brigades internacionals, que és l'Urdes Prada, per haver-me per haver convidat a l'Ajuntament i a mi en concret en representació de l'Ajuntament, del govern de la ciutat, a participar en, en aquest acte eh, important i al, i al mateix temps convenient per la nostra, per la nostra ciutat. Eh, dic que és, que és convenient aquest acte a la nostra ciutat perquè estem, um, estem en un moment dolent, sé que començar d'aquesta manera no és precisament agraït, però estem en un moment dolent, en un moment dolent no només en els termes del que pot ser la ciutat, el país, sinó també en un moment dolent pel que fa a Europa, pel que fa a Orient i Occident, un moment dolent en conjunt a tota la, a tota la Terra. No? Precisament perquè dic que estem en un moment dolent, perquè estem en una situació com mai s'havia produït després de la Segona Guerra Mundial, estem en una situació en la que en un món mundialitzat, amb unes relacions molt més internacionals molt més intenses de les que mai s'havien pogut conèixer, en què fins i tot la mateixa paraula internacional té ja un altre contingut, doncs en aquesta situació hi ha realment la possibilitat de que en els quatre cantons de la Terra mani una dreta molt radicalitzada, molt més radicalitzada del que hem conegut mai al llarg d'aquests 70 anys des del que es va acabar la Segona Guerra Mundial. Una dreta que té expressions que no és una dreta del feixisme clàssic que s'havia conegut en els anys 20, en els anys 30, en els anys 40, que va ser derrotat militarment, però que avui veiem que no va ser derrotat culturalment. Aquesta possibilitat real de... De, de gestió de tot el que és el conjunt de la política del, del món, del globus, per part d'aquesta dreta tan, tan recalitzada, té expressions molt específiques. Tenim doncs, l'autoanomenat eix constituït per Itàlia, Àustria i Hongria, i això pel que fa a Europa, però m'estic pensant i m'estic referint també doncs, a... Eh, doncs, a països com els governats per Trump, per Putin, per Netanyahu, que, que cada cop, cada cop, eh, i, i el seu estil cadascun, doncs estan destrossant i estan realment aniquilant tot el que quedava de progressisme en els seus respectius països un element que no està tancat en els seus respectius països, sinó que es va constituint pels seus models de convivència, pels seus models econòmics, pels seus models de, de generar relacions socials, s'està escampant com una manera de pensar cada cop més hegemònica a la resta del món. Ens trobem, per exemple, a Amèrica, al Consut, les possibilitats realíssimes de govern de Bolsonaro, que és realment un, un assumpte que espanta Bolsonaro al capdavall, és aquest, eh, aquest diputat que fa unes setmanes li va dir a la cara a una diputada del Partit del Treball eh, no et violo perquè ni et mereixes ser violada. Per tant, eh, estem en una situació realment difícil. Culturalment, que és l'aspecte que potser ens reuneix més aviat aquí, culturalment, eh, expressivament, ens trobem fins i tot amb unes actuacions de la l'Unió Europea, del Parlament Europeu, que darrere la seva aparent bondat i probablement necessitat ens haurien de fer reflexionar. Per exemple, el que es va aprovar, crec que va ser ahir o fa un parell de dies, sobre la liquidació de les fundacions de to autoritari i feixista. No? Probablement aquesta sigui una mesura que ens sembli bondadosa, i probablement ho no és, eh? però anem en compte perquè això al capdavall expressa un fracàs. Si després de 70 anys, si després de 45 anys, encara fa por, em refereixo a acabar el eh, d'ençà l'acabament del Segon Guerra Mundial. Després de 70 anys, encara fa por, encara és necessari haver de tancar aquestes institucions. Què és el que ha passat al llarg d'aquests 70 anys? Què s'ha fet? Quan a Àustria, el govern diu que derruirà la casa de Hitler perquè tenen por que es constitueixi en un santuari del feixisme o del nazisme, és o no és l'expressió d'un fracàs? S'han generat programes culturals esplèndids, programes educatius francament bons. Les universitats, durant molts anys, han fet esforços bons i positius, i aquesta entre elles, per explicar què ha sigut el feixisme, per, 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 per donar elements, i malgrat tot tenim por de que hi hagi un, un santuari X. No? Bé, això ens, ens, ens porta simplement un element de reflexió que em sembla que és pertinent també per plantejar-lo en àmbits com aquest, que és el nostre àmbit universitari. No? En realitat, pel que fa a la nostra ciutat, això ens preocupa, Barcelona és una ciutat antifeixista, la seva, la seva història ho demostra, la seva història ho prova, en l'actualitat el govern de la ciutat és un govern antifeixista, però precisament és un govern que entén que el per als peus del feixisme es fa amb inversions socials, amb inversions en la vivenda social, amb inversions en sanitat, amb inversions en educació, portant una bona gestió dels refugiats, fent que la privatització de l'aigua deixi de ser de gestió, president privada i per tant fer un comandament públic de l'aigua, etc. Pel guard de la ciutat, això és també lluitar contra el feixisme i és també pel guard de la ciutat la lluita contra el feixisme acompanyar l'exemplaritat de tots aquells que van construir la nostra democràcia, que van ser maltractats en seus institucionals, que van ser torturats i en aquest sentit eh, els puc anunciar que el dijous vinent, la Junta de Govern de l'Ajuntament de Barcelona previsiblement aprovarà el reglament dels perseguits, de les persones perseguides per la dictadura franquista des de l'any 60 fins a l'any 78, que ve a ser un reglament que garanteix que tots aquells que amb residència a Barcelona que havien estat maltractats i torturats per les seves lluites polítiques en contra de la dictadura i per la construcció de la democràcia, doncs seran escoltats en seu, en, en seu municipal i seran acompanyats amb, amb les seves necessitats. M'interessava remarcar d'això, a més a més, que aquest no és un reglament per a les víctimes. L'antifranquisme no hi havia víctimes, hi havia represaliats. La víctima és aquella persona en la que, sense saber-ho, doncs es troba en una situació angoixant i provoca un mal sense que ell tingués cap participació explícita en els fets. El represaliat és un altre, el represaliat és el que porta dintre seu la memòria democràtica, és a dir, aquella memòria de tots aquells lluites, esdeveniments que s'han fet i que han procurat que s'adquirissin unes cotes més altes d'igualtat. El represaliat és aquell que si és ferit i si és maltractat ho és perquè ha pres una decisió ètica al llarg de la seva vida. No? I precisament és aquesta decisió ètica la que li ha provocat aquests mals. I és això el que l'Ajuntament vol acompanyar. Per tant, doncs, després d'haver compartit aquestes petites reflexions amb vostès d'una certa alarma i explicar molt breument quin és el, el, el fonament de l'actiu antifeixista de la ciutat de Barcelona, Eh, el cert és que confio, estic ben convençut que les jornades d'aquest congrés que tan bé ha organitzat aquesta universitat a través de l'Eurom seran molt fructíferes i els, els, els suggereixo a tots vostès que el diumenge dia 28 a les 12 del migdia tinguin present que davant del monument a les brigades internacionals de Barcelona, un monument donat per la brigada... Abraham Lincoln es farà el gran acte municipal de reconeixement i de comemoració de la cluenda que va haver-hi a Barcelona a les brigades internacionals ara fa 80 anys. Res més i moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Vinyes. I ara té la paraula el senyor Jordi Guixer. Ell és el director de l'Observatori Europeu de Memòries de la Fundació Solidaritat de la Universitat de Barcelona, Eurom. Gràcies, Jordi. Gràcies, vicerectora. Ricard Vínies, Lourdes Prades, amics i amigues, que en veig uns quants, de, de diferents entitats, associacions professionals, universitaris, acadèmics, que fa temps i fa anys que ens dediquem d'alguna manera, el treball d'història, el treball de memòria, el treball de transmissió i el treball de divulgació doncs de fets del passat violents, però que representen i que, diguéssim, actuen, interactuen amb el present. I aquest passat-present doncs, és la transmissió memorial. Eh, eh, començo pel final, perquè el director de la Fundació, Xavier López, eh, m'ha passat el document i la resolució que tenim també a l'Observatori, la Fundació Solidaritat d'aquesta casa, doncs de la resolució que deia precisament en Ricard Vinyes doncs del Parlament Europeu. A més, preocupant. És preocupant i, a més a més, afegiré una cosa, un cas molt pràctic. Jo acabo d'arribar a l'AVE de Madrid, i vam tenir amb la Matilde Heró un congrés sobre transmissió memorial a la Universitat Carlos III i a la taula hi havia un col·lega amic meu d'una universitat d'Hongria i per, quan hi havia Josefina Cuesta, tota una sèrie d'experts l'estat espanyol que debat en temes de memòria i transmissió i ell quan va entrar al debat i va presentar dos o tres memorials que s'estan fent al seu país, els problemes o els debats universitaris sobre les memòries estuers que també tractem en aquest congrés, doncs el que va fer eh, va ser eh, va haver de pagar la càmera, s'estava gravant en unes jornades, mai de passar el castellà, m'estan dient, perdonat, bueno, me passo el castellà, no? Tengo un acento del Pirineo. ¿eh? Y bueno, nada, era una anécdota, pero que no es una anécdota. Tuvimos que apagar la cámara, estas jornadas también se están grabando, espero que aquí no, no tengamos que apagar la cámara, cuando realmente este profesor de la Universidad de Hungría tuvo que debatir exactamente cómo estaba la situación del profesorado, por qué se cerraba, pasado mañana se va a cerrar definitivamente la Universidad Central Europea que está en Budapest, y cómo se están de alguna manera desde arriba manipulando. Los, las narrativas, los discursos históricos. O sea que no solo es el miedo o el temor al auge de la extrema derecha neofascista, sino que también... ...a esta especie de regímenes democráticos de ultraderecha... ...que realmente lo que hacen es invertir en políticas de memoria... ...eso sí que invierten, el señor Rajoy no invirtió nada durante seis años en España... ...pero nos preguntábamos si al final es mejor que no invertimos... ...y que nos dejen a la sociedad civil, a las universidades, a las asociaciones transnacionales... ...pues desarrollar las investigaciones, los proyectos y actuar con, con diferentes instituciones... ...con la sociedad civil, con las administraciones como estamos haciendo hoy aquí... De hecho no me alargaré más, pero sí que es verdad que me felicito, felicito a Oriol López y a Lourdes Pradas. Que en una reunión en el pabellón de la República nos unimos y no podía ser de otra manera. Como Fundación Solidaridad, como Observatorio Europeo de Memorias, como Universidad de Barcelona, pues a los actos de conmemoración, de reflexión, de alguna manera y de, de este 80 aniversario de, de la despedida de las Brigadas Internacionales en Barcelona. El programa es de una jornada porque el sábado y el domingo hay actos institucionales de conmemoración. De hecho, los que hemos trabajado incluso con, sobre el tema de los monumentos y, y nos atrevimos alguna vez a publicar algún artículo en Polonia, en alguna revista en Polonia, uh, pues nos, nos gustaba también poner sobre la mesa, que es lo que haremos en estas jornadas, aparte del tema de género en las brigadas, poner encima de la mesa un poco el, el debate tan importante que es... La unicidad, la competencia memorial este o este y el relato, en Europa y el relato que, en el caso de las brigadas internacionales, incluso es muy conflictivo en muchos países, como, el, como el acabo de citar en Polonia mismo. ¿no? Y ya lo sabéis, y tendremos una profesora y una experta de estos temas. Hace dos años también eh, nos subábamos a la conmemoración del inicio de la Guerra Civil y estaba con nosotros George Mink. Y Jos Mink, su padre, Manuel Mink, fue uno de los brigadistas internacionales de la brigada Botvin, eh, representante de origen judío-polonés también, pero que además vino a la Olimpiada Popular de Barcelona en 1936 y se quedó, como algunos atletas, no muchos, pero algunos se quedaron, y después en septiembre-octubre se añadieron a las brigadas internacionales y lucharon toda la Guerra Civil hasta hasta el 38 y después estuvieron en los campos franceses y, por ejemplo, en el caso de George Mink, incluso estuvo en Auschwitz, donde pudo ser liberado y tuvo una, una labor memorial, yo diría que ejemplar. Aparte que su propia biografía es como la biografía de nuestro siglo XX, no sé si el siglo XX corto o largo, porque hablamos mucho del siglo XXI, pero tenemos muchas rémonas, como os dicho al principio, de, de los conflictos y los problemas del siglo XX. Nada más, añadir también pues y agradecer obviamente a todos los ponentes al profesor Skutelsky, que, no, no, que conjunto con robert frank hola con robert frank hace años no se acordará de mí pero coincidimos en París 1 y obviamente al amigo robert Coale, que tampoco no sé dónde está pero hace mucho tiempo que, que no nos vemos y nos conocemos y los otros profesores y profesoras que que van a compartir este debate y estos diálogos con nosotros, que espero que sea pues enriquecedor y fructífero. Nada más, me sumo al agradecimiento, Lourdes, muchas gracias. Tenía un proyecto magnífico, Luriol, Ricard, la Fernanda, que también está del equipo del Observatorio, y también a Juanjo Romero del programa Casa Study Abroad, que es de cuatro universidades, que no sé si está por aquí también. Y seguro que me olvido otros agradecimientos, pero muchas gracias y muchas gracias. Thank you very much, merci beaucoup. Bé, pues moltes gràcies, Jordi. Ara tiene la paraula Lourdes Prades. Ella és la jefe del CRAI, Biblioteca del Pabellón de la República de la Universitat de Barcelona. Gràcies, Lourdes. Bon dia a tothom i gràcies per ser presents en aquest acte de commemoració dels 80 anys del comiat de les brigades internacionals. L'acte d'avui és un acte de memòria històrica, però també és un acte de reconeixement a tots aquells homes i dones que van deixar les seves famílies i la comoditat de casa seva per anar a lluitar en una guerra que no era la seva. La intenció de tots els que avui intervindrem és recuperar de l'oblit col·lectiu totes aquelles persones que van venir a lluitar per uns ideals, deixant-hi molts d'ells la vida. En primer lloc, volia agrair ara a la vicerrectora Vilalta que avui hagi volgut inaugurar aquest acte, gràcies també al doctor Guixer i a tot l'equip d'Eurrom, però molt especialment a la Fernanda i a l'Oriol, perquè treballar amb ells ha estat un plaer per la seva dedicació, la paciència, gestions frenètiques, les trucades, els canvis a última hora. El meu agraïment molt especial a la direcció del CRAI, que ha permès que la Biblioteca del Pavelló de la República fos coorganitzadora d'aquest seminari. I ara, tot i que després presentaré el projecte CITBRIN sobre les brigades internacionals, aprofito per agrair públicament al vicerrector de recerca, el doctor Espriu, el seu interès en el nostre projecte, en la nostra web, i la seva confiança absoluta en l'equip de recerca, d'historiadors, bibliotecaris, arxivers, que de manera voluntària el tirem endavant. També vull donar les gràcies al vice-rector de Transformació Digital, el doctor Pujol, i als professors de la Facultat de Matemàtiques i Informàtica per haver-se implicat en aquesta aventura. I per acabar, aquests agraïments no em vull oblidar dels perseverants i entusiastes col·laboradors de CITBRIN que molts sou aquí ara. Crec que aquesta jornada té l'èxit assegurat perquè és el fruit de col·laboració de moltes persones de diferents serveis que treballem a la Universitat de Barcelona i que colze a colze hem treballat durant molts mesos per fer possible aquest seminari. I ara, com diria un diari de les Brigades Internacionals, adelante, endavant. Bé, moltes gràcies, Lourdes. I jo per, només unes paraules per, per cloure aquest acte de benvinguda. Un acte de benvinguda que ho faig en nom del de, rector i de l'equip rectoral del qual em formo part. Vicerrector, director de la Fundació Solidaritat UB, Jordi Lourdes, gràcies per ser aquí. Jo voldria començar donant l'enhorabona i felicitant els organitzadors de l'acte. Queria dar, por tanto, la enhorabuena y la felicitación a quien ha organizado el acto. Muy a menudo decimos que hace falta este tipo de actos, pero alguien tiene que poner la mesa, alguien tiene que hacer las llamadas y tal como nos hacía uh, evidente Lourdes, organizar un acto de esta envergadura no es fácil. Por tanto, muchas gracias por ello. En realidad, lo que les voy a, a, a leer estaba escrito en catalán también y mi catalán es de la plana de Vic, pero creo que lo podré traducir uh, in situ. Cerca de 35.000 voluntarios y voluntarias procedentes de más de 50 países diferentes acudieron a España a socorrer a la República y a enfrentarse al fascismo. Las democracias liberales la habían abandonado a su suerte a través de un pacto de no intervención que a la práctica favorecía a las tropas rebeldes que se habían levantado contra la legalidad republicana. Entre septiembre y octubre del 36, bajo el impulso de la internacional comunista, empezaron a organizarse las brigadas internacionales, unidades militares formadas principalmente por este contingente de voluntarios antifascistas extranjeros. Pasarían a la historia nombres de intelectuales y escritores que tomaren, tomaron parte en el conflicto, pero el grueso de los voluntarios procedía de la clase trabajadora y aproximadamente 10.000 perdieron la vida. El 21 de septiembre del 38, el presidente Juan Negrín anunció a la Sociedad de Naciones su retirada, esperando que Italia y Alemania también re, re, retiraran las suyas, pero fue un gesto inútil. Para despedirlos se organizó, se preparó un gran acto por las calles de Barcelona el 28 de octubre del 38, por tanto casi hoy hace 80 años. De aquel acto destacarían las palabras de, de Dolores Ibárruri, la Pasionaria. Sus palabras fueron estas: No os olvidaremos y cuando el olvido de la paz florezca entrelazado con los laureles de la victoria de la República Española, volved. No los hemos olvidado y hoy estamos aquí. Estamos aquí para recordarlos y lo hacemos en esta aula, en esta aula magna, uno de los espacios más nobles de nuestro edificio histórico. Y lo hacemos porque queremos recuperar la memoria y no para abrir heridas, no para la nostalgia, sino para entender lo que pasó. Para Entender lo que está pasando, quizás, y para que algunas de las cosas no vuelvan a pasar jamás. Y también lo hacemos para homenajear, para reparar, para construir. Y esto nos toca hacerlo a muchos, a gobiernos, a entidades, a asociaciones y, como no, a la universidad. La universidad es un agente social muy importante y tiene una responsabilidad muy grande tanto por lo que transmitimos, lo que enseñamos, lo que pensamos y que por tanto es un acto de justicia, es un acto que se, se tiene que hacer dentro de las paredes de una universidad y por tanto es un privilegio poder hacerlo en la nuestra, la Universidad de Barcelona. La Universidad de Barcelona es una universidad comprometida y que en uno de sus grandes objetivos es precisamente promover la libertad, la libertad de pensamiento y hacerlo con autocrítica. Espero que lo que pase aquí hoy esté iluminada por esta voluntad de hablar en libertad, de hablar autocríticamente. Mirando el programa de, de lo que van a desarrollar hoy, quería destacar cuatro puntos. En, en primer lugar, agradecer a todos los ponentes a felicitar a quien ha logrado pues traer aquí en nuestra aula magna pues las personas que nos van a, a, a hablar. Gracias, gracias. Merci beaucoup. Thank you very much. It's very important for for us your participation in this meeting. Y quería en segundo lugar fe, felicitar por los temas escogidos. No es habitual a encontrar en mesas en donde el tema central, esencial, sean las mujeres. Sean, por ejemplo, el caso de los árabes, ¿eh? muy a menudo olvidado o poco conocido, o sea, la clase trabajadora. Demasiado a menudo nos olvidamos de los débiles, los invisibilizamos. Por tanto, les agradezco muchísimo que hayan querido poner de re relieve estos temas. Y finalmente quisiera destacar, en cuanto al programa, la mesa redonda eh, que, que dona Cabuda que, que, que permite que las investigaciones que se están llevando a cabo por parte de jóvenes de nuestra universidad pues tengan también voz. Esto nos asegura de que la memoria está viva, de que la memoria o que los temas de los cuales van a tratar son temas que interesan a, a nuestros jóvenes. Y esto es una buena noticia el relevo está funcionando. Por tanto, les felicito por el programa y quisiera acabar dando las gracias a las personas que están aquí. La, el, el aula Magna llena pues nos está mostrando que hacía falta el tema, que estamos ansiosos de poder tratarlo, de hablarlo y hacerlo pues, con las garantías y con la libertad que nos proporcionan. les parades d'una universitat. Per tant, moltes gràcies per estar aquí. I a nada més, les deseo una jornada provechosa, bona feina, good work i enjoyed. Moltes gràcies.